Bon dia i benvinguts en aquesta nova taula rodones amb la que tancarem el bloc del matí en aquesta jornada tan intensa que estem tenint avui i demà en aquestes jornades d'espai sonor. M'acompanyen, ho havia posat així, el Miquel Quaranta, que és gestor cultural de mitjans i director de Ràdio Capital i un gran expert també en tot... De fet, tots som experts, després en parlarem això de ser expert o no ser expert. A la meva dreta, a la vostra esquerra, la Clàudia Rius, que és periodista i directora del podcast La Contracoberta i també porta 7 temporades fent gent de merda. Què tal? Com estàs? A la meva esquerra, a la vostra dreta, la Clara Nervión, que és codirectora de Ràdio Primavera Sound. Què tal, Clara? Com estàs? Molt bé. I a l'extrem dret físic hi ha el Jordi Font, que és productor i editor a Crisàlida. Crisàlida vol dir el Love, vol dir el que no surti d'aquí, vol dir Club Tàndem, Pisos i també està a Monot. Jordi, què tal? Hola. Bé, abans que res, fa molta gràcia perquè entre tots parlem de durades de podcast, de què ha de durar, què no ha de durar, i tots arribem al pacte que la taula rodona ha de durar 1 hora. Aleshores, igual amb 1 hora i 2 minuts quedarien moltes coses per dir i seguiríem, i hi ha un pacte social de que igual tots seguiríem, és a dir, públic i els que estem aquí seguiríem 20 minuts més, però hem de tallar. I al revés, igual amb 38 minuts ja ho pelem i no, hem d'allargar i remar fins que duri 1 hora. Vull dir que això de la durada de les coses no és només cosa dels podcasts. La principal virtut d'aquesta taula, i amb això vull començar, és que estan representats, i de quina manera, productors executius, promotors, directors, creadors de continguts, perquè tots qui més qui menys. I aquesta seria la primera vegada, la primera pregunta, si és que és un mal o un bé col·lateral el fet que entre tots fem una miqueta de tot. És a dir, jo sóc el creador de contingut, jo em faig el guió, jo faig de productor executiu, jo negocio amb la plataforma, jo redacto, jo locuto i jo edito. Això per què creieu que és? Perquè el mercat està així i està molt precaritzat directament i entre tots ens ho hem de fer tot, o perquè realment és una de les virtuts del podcast, que és un producte molt d'autor i que permet doncs, que les funcions siguin absolutament verticals, des de la conceptualització fins que surt publicat. Miquel? Ui, jo? No, doncs, bé. No, és que jo crec que és una mica tot. La precarització és total i absoluta. Ho és en l'àmbit de l'audiovisual en un país com aquest, i si ho aterrem al terreny de l'àudio pur i dur, encara més. En l'àmbit de l'audiovisual o en altres àmbits culturals és molt habitual la figura del productor de teatre, del productor de cinema, del productor de concerts, etc. La figura del productor, d'una productora de continguts exclusivament d'àudio en un àmbit estrictament com el de l'àmbit lingüístic català, sí que existeix, perquè existeix, però és molt petita. De fet, en Jordi representa aquesta figura, no? I aquesta figura l'acaben encarnant moltes vegades o persones que per voluntat i per ganes fan un podcast i esdevenen productors de la cosa, o ho encarnen mitjans de comunicació, petits o grossos, però sí, hi ha un tema de precarietat que té a veure doncs, amb això, no? Amb la desestructuració del sector, amb la manca d'economia vinculada a la producció d'àudio sonora estrictament i que som un país petit i que no ens enganyem. Els finançadors dels productes d'àudio majoritaris d'aquest país són majoritàriament mitjans públics que tenen els recursos que tenen o que hi dediquen els recursos que hi dediquen. Per tant, això et força a fer tots els papers de l'AUCA. Per altra banda, també hi ha una virtut en el fet de tenir navalles suïsses que facin una mica de tot, no? El que passa que això ja va una mica depenent també del contingut. És evident que no és més senzill produir un podcast conversacional on 2, 3, 4, 5 persones al voltant d'una taula parlen sobre un tema que generar un producte periodístic, una sèrie documental sobre uns determinats fets, que tingui 5 capítols, que tingui un component històric o produir una ficció sonora, no? I per tant, no sé, fer-te una entrevista, un podcast en format d'entrevista, és relativament senzill fer-t'ho gairebé tot tu, fer una producció més gran és molt més complexa. Per al·lusions, Jordi. Jo voldria dir amb això un parell de coses. Crec que un dels motius de que individualment es comencin a vegades molts projectes i té a veure amb que amb àudio és possible i amb altres formats no ho és, no?
i d'entrada ja ho impossibilita, encara que potser és el que voldries fer, et vendria de gust. Estic d'acord amb en Miquel de que segurament el mercat lingüístic acota quines possibilitats hi ha en alguns anys, almenys fins ara, però la nostra experiència, o una mica el que jo voldria dir és on comença i on acaba el producte de l'àudio, no? I penso que aquest és un element que cada cop està canviant. Per les coses, algunes de les coses que fem, el concepte de generar una idea o un IP d'idea que té una expressió molt clara en àudio però que llavors es desenvolupa com a comunitat o com un element que agrupa, no? uns seguidors o uns oients, no? Penso que això és una cosa que cada cop ens passa més, no? I que, per tant, comences amb l'àudio i segurament el pivotes i tal. Però, en canvi, l'àudio és la unitat que et permet fer-ho de manera constant o de manera llarga en el temps, perquè segurament és més viable. Per mi és un gran lloc d'experimentació i crec que surten moltes coses que amb àudio te les pots imaginar i amb audiovisual és molt més complexa. Quan el Miquel estava dient tots els papers de l'AUCA, jo estava mirant, però segur que et veia dient sí, ja sé de què vols dir, tots els papers de l'AUCA. Clàudia. És que estava pensant en el que has preguntat, que en realitat tu pots fer podcast de moltíssimes maneres. I jo crec que les he provat una mica totes, perquè, per exemple, quan vam començar Gent de Merda, això fa 7 temporades, la primera temporada la vam fer soles, nosaltres pagàvem un estudi on anar a gravar, i això sí que ho fèiem completament sense acompanyament, tot i que de seguida ens va trucar a Ràdio Primavera Sound, que hi ha la Marta d'aquí. I llavors seria com tipus de podcast que comencen des de zero amb la facilitat aquesta que deia el Jordi, que tu amb un àudio de seguida t'hi pots posar, i que segurament neixen així per precarietat, però ja encara no per precarietat dins del podcast, sinó fora d'aquest. És a dir, perquè tu vols dir coses i no tens espais en els mitjans en altres formats. I llavors al final acabes arribant a dir, val, doncs creo jo un projecte on pugui treballar amb qui jo vulgui i parlar dels temes que jo vulgui. I després ja, un cop estàs a dins, llavors ja penses si el podcast és precari o no, però diguem que en realitat la primera precarietat és més aviat contextual del sector de mitjans i qui pot entrar i com, que és tot un altre tema. Llavors després hi ha com l'altre model, que ja és Gent de Merda amb l'ajuda de Ràdio Primavera Sound, que és quan ja guanyes gent al teu voltant que t'ajuda primer en que no hagis de pensar en diners, que això és molt important, o sigui, com que et sustentin el projecte de tal manera que tu puguis rebre diners cada mes per poder fer allò. I llavors dins d'això, doncs, nosaltres, Gent de Merda, doncs sempre ens ha agradat fer la producció i fer nosaltres mateixes les coses. I després hi ha un altre model, que és, per exemple, el de la contracoberta, que és que, en aquest cas vosaltres, des de Frame, teniu la idea de fer aquest podcast, parleu amb una editorial, o l'editorial, no sé com hi va anar, perquè jo en aquell moment no hi era, però diguem, entre Barsino i Frame, i llavors penseu, necessitem una periodista i acabeu parlant amb mi, no? Llavors jo entro en un lloc on ja hi ha molta estructura i on hi ha persones que m'ajuden en tot, etc. Clar, són 3 models molt diferents de fer podcast. Segurament doncs, la precarietat és diferent en cada un d'ells, precisament perquè en un tens més mans i en l'altre no en tens cap, però hi ha moltes maneres ja de fer podcast a dia d'avui. Ja no és només la persona que comença sol, això és un tipus que a dia d'avui te'n poden encarregar, els pots crear anant a parlar amb llocs que en fan, no sé, hi ha moltes maneres. Clara, com ho veus tot? Bastant similar al que estaven dient aquí els meus companys. Crec que hi ha una diferenciació clara entre el podcast com una mica més amateur i el podcast més professional. Crec que, com deia el Jordi, és molt fàcil fer un podcast, és possiblement la cosa que costa menys diners. Al final necessites un micròfon i una gravadora, això moltes persones s'ho fan a casa i això, per una banda, és molt positiu perquè la tria de temes, la tria de persones, la tria de presentadors i presentadores no ve de dalt, no ve dels grans mitjans ni de les institucions, sinó que surt dels interessos particulars de les persones i això enriqueix profundament, crec, el sistema de mitjans del nostre país, però és veritat que això fa que sigui eminentment precari, perquè després en parlarem, monetitzar és tota una dificultat. Més és afegir una cosa. Sí, clar. Una mirada més estrictament vinculada a la tecnologia del podcast.
15 anys enrere, per generar un contingut sonor com el podcast més precari dels que ens puguem imaginar, necessitàvem uns aparells, una infraestructura, una tecnologia que, no sé, pel cap baix, per menys de 1.500-2.000 euros era inaccessible. El boom, l'eclosió del podcast, estic parlant de la tecnologia de producció, el boom del podcast ha fet que la tecnologia no s'abarateixi, millori la qualitat d'equips que són molt bàsics i fins i tot, pensant en aquesta manera d'autogestionar el contingut, els equips ja estan pensats perquè un mateix s'ho pugui fer tot, no? Si abans necessitaves algú que dominés una mica, saber obrir un canal d'una taula de so i equalitzar un micròfon i posar a gravar alguna cosa, la tecnologia, vull dir, això ha condicionat com els grans fabricants de tecnologia han generat equipaments també pensats per autogestionar-te el teu propi contingut. Vull dir que és una derivada també que anys enrere era impensable i que ara és absolutament estàndard. Mira, anaves a dir... Perdó, que us anava a introduir la paraula boom del podcast, ja l'has introduït tu, i us volia preguntar si aquest boom del podcast el veieu com l'univers, que és una expansió permanent, o realment veieu que hi ha una certa desacceleració i que s'estan una mica anivellant les coses així, ràpidament, per situar també al públic. Jo afegeixo una cosa que volia dir abans, que era que justament, aprofito per contestar-te, aquesta facilitat a nivell tècnic, que és el que dèiem, que fa que moltes persones a casa seva puguin fer un podcast, això és interessantíssim a nivell de la generació de moltíssims podcasts que fan aquest boom del que parlaves, i hi ha després un tema que no podem obviar i que s'ha de parlar, que és qui està escoltant aquests podcasts. És a dir, hi ha moltíssims creadors fent podcast, moltíssimes persones amb idees, siguin o no siguin bones, que aquest abaratiment de la tecnologia fa que es puguin portar a terme. La pregunta real és, tots aquests podcasts tenen sentit? Jo no vull dir si són necessaris o no, perquè això és com una mica el gran intangible, però qui els està escoltant? Quants podcasts tenim amb menys de 50 escoltes? Quants? Això és un tema que jo crec que és dur de dir, però no el podem obviar. No, i que al final fa que els podcasts durin o morin. Vull dir que al final hi ha una... Mantenir un podcast és molt difícil, mantenir-lo durant molts anys és molt difícil, per molts motius, i un d'ells és perquè si la gent no t'escolta, doncs al final tu et canses. I crec que és bastant com una mica de selecció natural dels podcasts, que els que neixen així doncs, per voluntat pròpia, que de vegades funcionen i de vegades no, i llavors quan la gent no t'escolta, la teva motivació dura el que dura, i hi ha un moment on llavors passa molt que hi ha molts podcasts que neixen i molts podcasts que moren, i el que costa és que es mantinguin, no? Que per això també hi ha l'ajuda de l'ISEC, o intentar trobar altres maneres d'ajudar perquè realment puguin tenir un suport per durar una mica més, aviam si realment arriben a la gent o no, i ja està, i s'acaba. Jo amb això voldria dir que en el concepte de format hi fiquem productes molt diferents, val? I que hi ha coses que potser tenen o poden tenir una escolta molt baixa, però tindran una vida molt llarga, no? I per tant són memòria. I llavors la mètrica o com decidir l'impacte real és complexa, no? Llavors, una mica és dir, ostres, no? El fet de que el format sonor i l'àudio permeti una entrada molt ràpida de moltes idees, ho fiquem tot en el mateix paquet i no sempre és així, perquè hi ha coses que requereixen unes mètriques i hi ha coses que potser no és tan clar, no? Llavors aquesta diferència, que és una diferència amb algunes de les dades que abans han sortit, no? De la ficció, de la no ficció, no? Molts elements aquí que caldria veure. Per mi, però, hi ha un element principal a dia d'avui molt important que és doble, és qui prescriu podcast i per què, no? No hi ha bona prescripció, per tant es fan i ja està, i desapareixen, i en el moment, i cap on el món on anem, la prescripció, algú que t'ajudi a escollir coses que potser t'interessen molt, és un camí poc treballat i que crec que aquí hi ha coses a fer. I per mi també l'altre és que llavors entenc que parlarem de monetitzar, és a partir d'un producte, com potser el monetitzem en altres àmbits. I aquest és un element que a vegades pensem molt en monetitzar estrictament el que estem creant en àudio, però potser té una possibilitat de monetització més complexa, però també més realista, no? Perquè si no, hauries de fer-ho en castellà. Aviam. No, és que jo crec que sí que hi ha un excés de contingut,
Òbviament, tothom és lliure de fer el que vulgui a casa seva i si té els recursos i les ganes, és dir, no hi ha res més democràtic que poder-te comprar per 200 euros un equip i enregistrar un podcast, penjar-lo en una xarxa i, a més, si ho fas amb una mica de gràcia, potser d'aquí un mes tens 1 milió de seguidors, que potser pots fer una cosa molt treballada i no t'escolta ni la família, no? Però sí, crec que hi ha un excés de contingut en català, en castellà, en anglès, hi ha una hiperfragmentació de les audiències brutal, però, insisteixo, no crec que sigui una cosa amb la que s'hagi de lluitar. Al contrari, està perfecte qui sigui i que sigui l'audiència qui decideixi. Estic d'acord amb en Jordi. Falta capacitat de prescripció. I falta una capacitat de prescripció de tipus tècnic, no? L'estil del que fa Spotify amb la música. Spotify et diu, escolta, tu escoltes això, potser t'interessa això, i crec que falten eines o crec que falten prescriptors de contingut basats en mètriques, però crec que falta capacitat de prescripció basat de prescripció subjectiva, no? Escolti, no tot el que té audiència és bo, i no tot el que és bo té audiència. I, per tant, hi ha d'haver algun mecanisme, si jo m'inclino a pensar que en un país com el nostre haurien de ser, o podrien ser, els mitjans públics els que situïn en el mapa continguts que quantitativament o pel que expliquen són més complicats o menys comestibles, però que, en canvi, des d'un punt de vista periodístic, patrimonial, fins i tot, són necessaris. A ningú li passa pel cap, per exemple, que la televisió pública d'un país no aposti, per exemple, pel cinema en català. No? Si demà Trescat digués, escolti, demà no invertirem ni un euro més en fer pel·lícules en català, tothom es fotria les mans al cap. No? En canvi, ningú en veurà gairebé cap ni una, no sé, que sigui el Carràs, el 47 o la Casa en Flames. Ningú veu cap de les trentena de pel·lícules que es fan en llengua catalana, però a ningú li passa pel cap que els mitjans públics no facin aquesta inversió. Doncs crec que falta que es faci una mica aquest exercici en l'àmbit de l'àudio, en l'àmbit del podcast, no? De dir, escolti'm, més enllà d'aquest, que són apostes d'èxit i que són rellevants, nosaltres creiem que és interessant que aquest país escolti això, perquè tenen un interès editorial. De totes maneres, ara entrarem en la monetització perquè veig que us interessa i perquè ens ho havíem promès i perquè crec que és d'interès, però per com està fet el podcast, per la manera, per la multiplicitat de continguts i de temàtiques que toca, no creieu també que a vegades aquesta prescripció de podcast és inversa? Aviam si m'explico. Una cosa és dir aquests podcasts són això i això. Aquest podcast és bo, aquest podcast és tal. Quan dic de prescripció inversa, vull dir, si hi ha un tema d'actualitat, sempre es va recomanar els mateixos formats. És a dir, ha passat no sé què amb el fiscal general de l'Estat. Avui, el Màrius Carol, a la seva editorial, diu que no sé quan. Avui, a la portada de l'ABC, diu no sé què. Ningú diu, us recomano aquest podcast especialitzat en política. Quan es parla d'un fet històric, 50 anys de la mort de Franco, us recomano un reportatge que ha fet no sé qui, us recomano no sé què, ningú diu, hi ha un podcast molt bo que això. Jo, aquí és on, ara m'estic posant, em posaria allà, d'allò per la part que em toca, però no sé si, si esteu d'acord en que aquesta transversalitat sempre, és a dir, la prescripció com a podcast és minsa, tendint a zero, però com a mínim hi ha un nucli en què això, hi ha uns premis, hi ha uns d'això que situen el mapa del podcast, però que a la inversa no hi és. És a dir, Rosalia, mira què diu Rock Deluxe, mira què diu Rolling Stone, mira què diu no sé què. Bueno, al vostre cap potser anava a dir, he posat un mal exemple, però el que vull dir és, hi ha molt pocs exemples en què el podcast sigui ell un valor afegit a unes temàtiques concretes. Jo sé què dieu, la veritat és que no acabo d'estar d'acord, potser perquè el podcast que jo consumeixo, que nosaltres fem a Ràdio Primavera Sound, si voleu és una cosa una mica com de nínxol o d'una comunitat de, no sé, 600.000 persones que s'escolten les unes a les altres. Aleshores, a mi la recomanació
ve entre totes aquestes persones i no és només podcast, són newsletters, són llibres, són presentacions de llibres i m'agrada molt veure això quan s'està presentant un llibre en una llibreria, per exemple, i algú fa un comentari o deixa anar una idea que ha escoltat a un podcast i el cita. O m'agrada molt veure com en un podcast desenvolupen jo què sé, una teoria sobre qualsevol cosa i expliquen que ho han llegit en una newsletter, que és la newsletter d'una de les nostres podcasters i que això s'ha replicat a un dels podcasts de Ràdio Primera Sound, de Gent de Merda, a l'Amiga de Te Cuenta, a qualsevol. Aleshores, jo sí crec que hi ha com un ecosistema de gent recomanant-se entre elles que no són estrictament podcasters. El que passa és que és una mica, si voleu, de nínxol. Clar, jo em referia que potser avui dia hi ha podcasts més escoltats que editorial de La Vanguardia llegida. I en canvi l'editorial de La Vanguardia la posem com a què diu l'editorial de La Vanguardia? I en canvi després té unes lectures. La referencialitat, no?, és una altra. No? Jo penso que aquí hi ha per mi, quan segurament s'esmenta Primera Sound, estàs esmentant comunitat, més que un tema concret. Val? Llavors, és dir, quina capacitat tu, el teu producte, té de generar una comunitat? En el cas de Primera Sound és evident, o en d'altres casos existeix. El tema està quan una persona sola des de casa seu fa un àudio o penja, com algú descobreix això? No és senzill. O m'acosto a un nínxol, o si no, i tot això per mi té una dificultat, que és segurament, no?, quina capacitat té allò de ser escanejat. És a dir, amb el món web s'ha fet d'una manera, en el món audiovisual, com que era car, quan es fa d'una manera, perquè existeixi, en el món àudio, com que és més barat, no es fa o no s'ha fet fins ara. Com puc saber tot el que es parla dintre els capítols d'un podcast històric? No se sap, però es pot saber, però fins ara no s'ha sapigut. Per tant, soc incapaç d'anar a buscar i saber, quan en canvi la referencialitat de la hemeroteca de La Vanguardia és fàcil de trobar. No? Llavors, per mi, té més a veure amb una mirada tecnològica, és a dir, de quina manera la tecnologia ens permetrà indexar bé tot l'àudio i, per tant, referencialment trobar qui va dir primer una cosa. Fins ara això era impossible perquè no podies escoltar-ho tot. En canvi, amb l'audiovisual passa a vegades perquè hi ha molta més producció, perquè val molts més diners i ens assegurem que allò algú ho trobi, no? I en canvi amb l'àudio no era així. No? Llavors jo crec que això sí que canviarà molt. Per mi abans hi havia una diferència que és algun dels teòrics sobre la part aquesta més de la IA, en la part de creació de productes de consum és potser els creadors generen molta conversa, però el futur potser és l'art. I per tant, en l'àmbit del podcast és el que serà molt potent seran els creadors que fan art. Què vol dir fer art en àudio? Què vol dir fer molt contingut? I aquesta diferència és una diferència interessant de trobar perquè en cinema la tenim molt clara, perquè el cost d'entrada ho permet. No? Amb els llibres, però amb l'àudio crec que aquí hi ha possibilitats de dir com l'organitzarem? Doncs la universitat, no, haurà d'anar a investigar en com organitzem això perquè ara no hi és. No? Aviam, és que he dit moltes coses i amb totes he pensat que jo crec que Clara, que tens molta raó, que entre podcasts ens citem moltíssim perquè ens escoltem també entre nosaltres i llavors crec que el tema és que segurament no ens escolta gent que té altaveus en altres llocs, però que entre nosaltres normalment la gent del podcast, o almenys segur dins de Ràdio Primera Sound, o escolto podcast també de fora, sí que ens escoltem i ens citem. Llavors potser hi ha un punt també de que siguem sincers, o sigui, hi ha una competència en els mitjans, o sigui que al final si, no sé, és que no sé, tampoc vull com, però si a Catalunya Ràdio o a RAC1 tenen els seus propis podcasts, difícilment citaran algun podcast de Ràdio Primera Sound per un pur tema d'entendre's com a competència en comptes de com ser tots generosos i senzillament mirar qui diu coses interessants i si de vegades valen la pena o no. Llavors també hi ha un altre tema que és que, o sigui, nosaltres a Gent de Merda molts cops hem fet programes sobre temes perquè intentàvem captar una mica com allò de els signes del temps, saps? Com de dir, creiem que està sobrevolant aquesta idea, anem a parlar sobre no sé què, i al cap d'uns mesos han començat a sortir notícies sobre allò i bàsicament et quedes com amb la satisfacció personal de tu saber que allò ja ho has parat abans però ningú dels que estan escrivint tota la resta o dels que estan fent tota la resta t'està escoltant. Senzillament és així, hi ha un punt on tampoc passa res, vull dir que jo tampoc escolto tot el que fan els altres, també són persones, és que si haguéssim d'entre tots escoltar absolutament tot el que crea tothom seria inhumà, però que entenc que la referencialitat aquesta pot costar per molts motius.
quan deies Catalunya Ràdio o RAC1 no es prescriuran els podcasts l'un de l'altre. Això em sembla una obvietat. El problema és que, em sembla lògic, una obvietat i lògica, El problema és que moltes vegades la mateixa Catalunya Ràdio no parlarà d'alguns dels seus propis continguts, no? I això és el que em sembla rellevant, no? Catalunya Ràdio o RAC1, el que sigui, però moltes vegades passaran més desapercebuts una sèrie de continguts que d'altres que siguin, no sé, més populars o que siguin menys feixucs d'escoltar, no? Aquest és el tema. Si tu vas a l'aplicació de 3CAT, a l'àmbit de podcast, hi ha un munt de coses, l'Albert Murillo és una eminència triant continguts, i allà hi ha un munt de coses. I moltes vegades, rares vegades, t'arribarà l'input a través de Catalunya Ràdio o a través de 3CAT o a través d'allò que tenen. I per mi també hi ha al fil del que deia en Jordi, crec que hi ha una necessària distinció si em permeteu l'expressió, del podcast atemporal versus el podcast més de consum ràpid, no? I hi ha un espai que em fa la sensació que en l'àmbit de la llengua catalana no es té pràcticament en compte, que és aquest contingut més atemporal, més, això, jo n'hi dic patrimonial, poseu-li com vulgueu, poseu-li l'etiqueta com vulgueu. Em fa la sensació que és que si no és una conversa que parli d'un determinat tema que estigui en l'agenda mediàtica, no compta. No? I em fa la sensació que aquest és un aspecte que hauríem de preservar. Després ja parlarem de com es monetitza tot això, etcètera. És una funció per parlar... No, és que en realitat la conversa sobre la monetització duraria 5 minuts. No es pot monetitzar bé podcast en català. Fins aquí. Espera, en un moment, no t'avancis, no t'avancis. Una altra cosa, que crec també que si som honestos, o sigui, tu deies, referenciem la columna de La Vanguardia, no tal, és que podcasts que parlin d'actualitat política, tampoc n'hi ha tants fora precisament perquè crec que és un tema que els mitjans tradicionals cobreixen tantíssim que llavors els podcasts no parlem tant de l'actualitat política, segur que algun n'hi ha, però que són temes més... Potser fins i tot que penso en gent de merda, però que potser fins i tot intentem parlar més a nivell de pensament del que està passant, no? No diré filosòfic, perquè no, però vull dir, com fer una reflexió més genèrica, més social, més com percebem les coses, que no tant l'actualitat política és aquesta. I clar, llavors, jo entenc que no em puguin referenciar a la ràdio, perquè no estic dient el Salvador Illa ha fet no sé què i ho ha tret gent de merda, no, això no passarà. Sí, però sí que és veritat que a vegades hi ha hagut com articles basats en podcast, evidentment basats en podcast, les mateixes teories una darrere l'altra, sense citar, que això és una mica dir, jo també he escoltat aquest podcast. Sí. No, jo t'ho deia, mira, això és el contrari. Com que ja tothom parla de política en mitjans amb altres formats, potser no... Resultat final, no hi ha podcast de política. Clar. Que sembla una contradicció. El conjunt de l'Estat, a nivell europeu, N'hi ha moltíssim. als Estats Units, sí, hi ha moltíssim. Sí. També perquè a Catalunya, o sigui, crec que segurament està començant a canviar, però que al final el podcast de referència més gran que hi ha a Catalunya és La Sotana. I La Sotana és un podcast de 4 tios parlant. I llavors el que tots hem fet, i gent de merda inclosos, és imitar aquest format. És a dir, això funciona. Llavors, gent de merda, a l'inici la reflexió era per què si hi ha 4 tios parlant davant d'un micròfon no creem un podcast de 4 ties que no existeix en català i xerrem davant d'un micròfon? Però ja tu tens una referència. I si tu mires la majoria de podcasts de Catalunya i tenen el format de La Sotana, llavors potser també és que necessitàvem un moment d'evolució perquè acabessin sortint altres coses, i jo estic molt d'acord amb el que tu dius de la part més patrimonial, i jo amb això estic supercontenta de La Contracoberta, que crec que és un tipus de podcast que precisament com que no va tant amb la conversa del moment, com podria ser gent de merda, doncs no caducarà, perquè al final estem parlant amb experts sobre autors clàssics de la literatura catalana. Tu pots escoltar, et pot interessar qui és Segarra avui i pot interessar d'aquí 10 anys, i com que expliquem Segarra, doncs aquest no caducarà. Però han d'anar sorgint tota aquesta resta de formats, ens hem de sotanitzar una mica entre tots, perquè ells ho peten i són els millors fent-ho, però hem de ser una mica atrevits i pensar també altres formats amb això. No sé si voleu parlar de monetització. No, jo amb la monetització jo dibuixaria un triangle, perquè recordem que la taula rodona és reptes i futur de l'àudio en català. I aleshores jo voldria introduir també la capa del català, si el català, a més d'una eina, una comunicació per arribar a més gent, bla, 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 és un fre a aquesta monetització o està al marge. I aquest triangle és monetització,
per tant, mercat, econòmic i tot això, català, llengua catalana, i com que també ha sorgit, també ho poso, paper de les institucions catalanes en el seu conjunt. I aquí, si vols incloure els mitjans públics com a promotors, doncs també, no? Empreses, no? El mecenatge. Bueno, sí, anava... Doncs sí, posem... Veieu que són vasos comunicants, un porta a l'altre, un hi té més responsabilitat, monetització. Ell ha començat amb un titular molt bèstia, és no es poden monetitzar podcasts en català. I esteu d'acord? Crec que sí. És a dir, nosaltres, quan hem fet temes més propers a podcast i prou, moltes vegades ha estat perquè algú ha finançat, no? Què vull dir amb això? Jo crec que una de les oportunitats que hi ha és, i torno a anar potser al mateix, hi ha empreses d'aquí que no vulguin, perquè el podcast a vegades té el concepte de jo també el faig, jo vull sortir, no? És a dir, qui és capaç de fer producte que sigui exportable, no? El cinema això ho ha intentat i per tant s'ha estructurat millor. Hi ha cinema català o fet a més en català aquí que és capaç de tinguer visibilitat al món. Perquè hi ha subtítol. Val. Però m'explico, llavors, amb tot això, cap on anem a parar? On comença i on acaba, no? A dia d'avui hi ha molts projectes de fora que els estem consumint, a vegades directament en la seva llengua, a vegades traduïts, de moltes maneres, cada cop més. En català, no sé si encara hi ha alguns projectes que des d'aquí tinguin l'ambició d'explicar coses més globals que no siguin estrictament properes, no? Llavors, tot aquest món crec que encara està en construcció i que és molt nou. Per tant, aquí hi haurà algunes oportunitats perquè potser hi haurà coses que podran ser finançades. L'altra cosa és, el mercat publicitari o el sector que ha finançat els mitjans fins ara, és viable que ho financiï en català? Jo crec que no, perquè les mètriques que tenen de retorn són molt concretes i, per tant, en aquestes mètriques és molt difícil competir. I, a més, quan cada cop aquests mitjans també pateixen més. Llavors, te'n vas a parar, bàsicament, a les plataformes. I les plataformes tenen un model de finançament que no et necessiten i, per tant, tu, si vols tenir difusió i visibilitat, el has de posar. Per tant, és una mica pervers tot això, no? Llavors, en el nostre cas, tenim molt bona distribució i molt impacte, però també perquè la mètrica final busca tenir impacte de mètrica, de molta gent mirant-te, no busca directament un pagament per veure'l. La publicitat i el sector publicitari, el sector més del marc, per mi, és el que no fa el pas final. És el que no acaba d'entendre o el que té por. Té por, però que és una tensió entre marca personal i producte, que és, passa igual amb els influencers. És a dir, els influencers per què no tenen publicitat? O en tenen molt poca. Perquè la marca privada dubta que aquella persona l'endemà, o al cap d'una setmana o al cap d'un mes, no canviï radicalment. I això és complicat i és difícil. I, per tant, els projectes editorials eren més comuns i tu, pagant un anunci segons quin lloc, formaves part d'un eix ideològic més o menys estable. Però això en les marques personals no és així, no? Llavors, aquí jo crec que tothom té molta por i, per tant, sí que s'acosten per ajudar a finançar o per pagar o per patrocinar o per sponsoritzar, però llavors comencen tots, però això no es pot tocar, això no es pot parlar, això no es... I és que llavors anem a parar en un territori molt complicat, no? Llavors, la diferència entre el branded, l'sponsored, tots aquests mons són molt fins i crec que ens cal maduresa, segurament a nosaltres en explicar-nos, però l'altra part a l'hora de comprar, perquè crec que també té poc clar, perquè vol, ja ho veu, ja hi veu l'oportunitat, ja ho intenta, però generacionalment també juga algú que ho veu, però igual el responsable que pren la decisió encara té por o no vol fer-ho, i és difícil. Sense posar-ne economicista, quan parlem de monetització també tinguem en compte que a nivell de costos és relativament barat de fer un podcast, n'hem parlat, i això també i s'ha de tenir en compte. És a dir, que a vegades, com a experta, que tu sí saps monetitzar coses. En plan, pues jo crec que sí que es pot monetitzar i no és que ho creguis, que nosaltres ho fem. És cert que com molt vivint al límit, les nostres comptes van d'un fil de que no surtin, però el cas és que surten. I penso que sí que es pot monetitzar. Per diverses coses. Estic d'acord amb el Jordi que el mercat publicitari ha de fer un pas endavant, s'ha d'atrevir a patrocinar coses sense censurar, sense dictar contingut, perquè oi que inverteixen els mitjans de comunicació més convencionals i no els estan dient què ha d'escriure cada articulista? Doncs això ha de passar també
cert. No tots els petits, no. Crec que això, el mercat publicitari sí ha de fer un pas endavant. Crec també que les institucions públiques han de fer encara un treball més gran de recolzar projectes consolidats i no només d'ajudar a empènyer aquest primer moment d'eclosió d'un podcast, sinó d'acompanyar-los en totes les seves facetes. I crec que ens estem oblidant una part de la monetització dels podcasts que a nosaltres ens funciona molt bé, que és els programes en viu. Perquè quan parlem de podcast, nosaltres pensem que no només és el que tu estàs a casa sol escoltant un podcast, sinó que és, com també dèieu, aquesta comunitat. I aquesta comunitat vol veure els seus podcasters amb carn i ossos, vol veure aquella gent amb la que confia, que són gairebé els teus amics perquè els estàs escoltant a casa teva, els vol veure. I això crec que és una font de monetització també que sovint no es té en compte o que hi ha molts podcasts que no estan fent esdeveniments en viu. A nosaltres això ens funciona molt, és una font d'aconseguir finançament important per nosaltres i aleshores jo soc partidari que sí, es pot monetitzar. Sí, a través de la IP, no? Sí, jo amb això voldria un parell de coses. Una és, els conversacionals és un món, l'altre no és tan senzill de monetitzar i per tant no es poden fer a vegades ni en viu ni tens maneres, no? Perquè és complicat. Per tant, aquest seria una diferència que depèn de la tipologia de producte, és més fàcil o menys. Amb el tema d'en directe, jo això clarament nosaltres, i potser no seria de la categoria podcast perquè és un programa de ràdio, però cada vegada té extensió, fas gira de teatres i omples a molts llocs i és un altre món i és molt interessant. I això és guai. Però això és molt gros ja, és molt mainstream. En canvi, és difícil de monetitzar un podcast en àudio d'algú que el fa amb una manera molt vocacional. En canvi, això, amb la part més audiovisual, ho penjarà a YouTube i si ho peta, ho peta. Amb àudio això no és tan clar. Val? I són mons una mica diferents. Per mi, Ràdio Primavera Sound és un prodigi del que ha aconseguit fer que fa que existeix 10-12 anys? No, menys. Menys. Sí, fem podcast en sèrio 18. Encara em sembla més prodigiós que aconseguiu quadrar els números. El que passa que en aquest triangle que deia en Jofre hi ha una part de l'equació que és el tema lingüístic. Ràdio Primavera Sound no fa contingut exclusivament en català, no? Llavors, per tant, quan la pregunta és es pot monetitzar el podcast en català? És veritat que he anat una mica pel brocrós i no. A veure, una cosa és monetitzar, i sí es pot monetitzar, i l'altra cosa és guanyar-t'hi la vida, no? I l'altra cosa és que això, com sembla que aquestes jornades van una mica d'indústria, que sigui una indústria real. I aquí és on jo crec que plora la criatura. Però per un tema de, primer, per la limitació lingüística. Vivim en un país de 8 milions d'habitants, als quals la meitat no parla català, i l'altra meitat, doncs, escolta continguts de tot tipus, de totes les llengües possibles. Però després, tornem una mica al que dèiem abans, no? La rellevància que se li dona al podcast, no? Sigui de política, sigui de cultura o del que sigui, la rellevància que se li dona al podcast fa que moltes vegades les agències no et contin perquè, bueno, fas un podcast, qui ets tu? No, és que sóc la pija i la quinqui, vale, parlem-ne. No, la contracoberta. Però això què és això? No? Això passa, les agències... A Madrid moltes, a més. Sí, és un problema. Exacte. No? Per tant, en aquest cas, sí és un fre el factor lingüístic. Sí és un fre. I després, estic d'acord, convertir el podcast en un esdeveniment físic, que per cert també té unes despeses de producció importants, i t'ha de funcionar, perquè si no llogar un teatre no és barat, però si et funciona, és veritat que al final en un esdeveniment guanyes més diners que en 10 capítols. Però bueno, si parlem estrictament del futur de l'àudio, dels reptes del futur de l'àudio, és el que diu en Jordi, em costa imaginar que els reptes del futur de l'àudio en català passin per portar-ho tot al físic, no? Perquè és inviable. Sí. Bé, jo mai diré que el català és un fre per res. Llavors, per mi no és el punt de partida. Senzillament s'ha de crear el mercat i fa 7-8 anys que existeix el podcast en català i per tant estem a l'inici i clarament
falten, i jo estic super d'acord amb el que dieu, de les empreses i de les empreses de publicitat i de les que no són de publicitat, que senzillament no veuen en el contingut en català, podcast o no podcast, un lloc que els farà tenir retorn. I això, senzillament, és que s'estan equivocant, perquè sí que tindran retorn en el moment en què posin publicitat. Llavors, no és que el català sigui un fre, és que tenim unes empreses que no estan veient les seves oportunitats de negoci i que s'estan equivocant. Llavors, hi ha una part de... La pregunta és qui fa aquesta alfabetització en les empreses? Perquè això ve donat pel nostre context territorial, polític, etc. O sigui, senzillament, com que compartim país amb una altra llengua, doncs el negoci es fa amb una altra llengua, però no vol dir que la teva no pugui tenir possibilitat de negoci. Costa molt, i jo, per exemple, en els 3 anys que vaig estar treballant al Departament de Cultura, que jo les campanyes que feia com a directora de comunicació contactava amb agències d'influencers i els havia d'explicar cada cop des de zero, els havia d'oferir jo el llistat de creadors en català i fer jo la teràpia de si els creadors en català existeixen, si els hi poseu passa tindreu retorn, si feu això, si tal. Llavors, a mi el que em flipa és que aquestes empreses no vulguin que el seu negoci funcioni en un territori concret i crec que s'ha d'anar més cap a qui és la persona de Catalunya o les entitats o les institucions que fan aquesta pedagogia a les empreses. I són empreses que poden ser de tot Espanya, que com diu la Clara tenen seu a Madrid i per tant no veuen que aquí també hi ha una oportunitat de negoci en català, o empreses catalanes que senzillament no s'estan modernitzant i que no estan posant publicitat digital. Poso uns elements sobre la taula sobre el que heu dit. Primer, per què aquella mateixa empresa que li costa molt patrocinar un podcast, quan omples Roca Humbert amb 70 persones, 80, 100, 150, aleshores sí que s'hi tira més? Explica'm per què hi ha aquest interès i, en canvi, a 150 escoltes no s'hi posen, a 150 a carn i ossos, que deies tu, sí que s'hi posen? Si em pots contestar. I 2, com es trenca el cercle viciós de hola, jo he fet un podcast, RAC+1. Hola, jo he fet un podcast, Albert Murillo. Molt bé, porta'm un patrocinador i te'l publico. És a dir, jo no em gastaré ni un euro, si em surt a compte te'l penjo, perquè a mi m'és igual penjar-lo aquí que penjar-lo allà. I vas a buscar el patrocinador i el patrocinador et diu, paradoxa, per on sortirà això? Quines mètriques tindrà? Qui ets? Com es trenca això? I no te m'escapis de la pregunta, No, només una cosa. Jo, el mercat publicitari, que malauradament per altres àmbits l'he hagut de conèixer, i no és diferent que el que passa en el periodisme i en altres formats periodístics. És el de sempre. Al final, hi ha una decisió que també és una decisió política, ficar publicitat, i ja està. I per tant, bueno, si tu pots estalviar, decideixen estalviar-s'ho. No és tant moltes vegades que no ho coneguin, sinó que és més senzill no fer-ho. Però passa aquí i passa arreu, això. I cada cop, com que la teva capacitat d'arribar a gent no has de passar estrictament per segons qui, pots fer molta segmentació sense haver de prendre segons quines decisions. I llavors te'n vas massa a l'altre costat. Llavors apareixen marques que segurament són massa activistes de segons què i tampoc és exactament el que tu voldries, perquè et col·loca en un territori on potser tampoc és el que t'interessa o el que creus que ha de ser. Per tant, aquest és un element. I l'altra cosa és que la comunitat pagui per escoltar el contingut, l'altra cosa és que la marca pagui per patrocinar-lo, que serien com 2 tipus de compromís molt diferents. És a dir, quin compromís és més fàcil segurament trobar 100 tios que paguin i vinguin, perquè el compromís és molt fort, que no pas algú que pagui perquè potser arribis a 150, perquè el compromís és molt baix, no? Llavors, tots aquests elements, que per mi és un dels àmbits de treball nous que han d'aparèixer, que és a l'hora de pensar quines són les mètriques d'impacte, el document d'impacte ha de canviar radicalment. És a dir, quin és el compromís d'aquell projecte i, per tant, hi ha una feina a fer sobre l'impacte del producte. L'any passat, en un projecte buscant la diversitat en l'àmbit creatiu amb joves a Catalunya, que vàrem elaborar amb Carulla, és hosti, el que canvia és la modalitat d'impacte. Aquí tens oportunitats. Canvia, explica't millor des de l'impacte, perquè potser l'empresa està disposada a veure des de l'impacte. Perquè el que és publicitat pura i dura, d'una manera molt concreta, és que poden estalviar-s'ho tants cops que és molt difícil. Sí, jo estic super d'acord amb tu, que al final també és que la manera com la persona que va a parlar amb les empreses els ha de convèncer no serà per mètriques, òbviament, però serà per l'impacte
que implica compra. És a dir, i això és el que es parla molt de la tendència, o sigui, que hi ha diferents tipus d'influencers, microinfluencers, macroinfluencers, hi ha com tota una graella. I el que et diuen és que cada cop més les empreses han vist que els macroinfluencers, els influencers més grans, els usuaris, com que ja fa temps que estem ja en aquest món digital, els veiem com una agència de publicitat. Jo miro la Dulceida i sé que el que ella em vengui està pagadíssim. Llavors, cap on estan anant cada cop més les agències de publicitat és anem al més petit perquè aquell, la nostra publicitat colarà més, té menys escoltes, però el convenciment del producte serà com si te'l recomanés el veí del segon. Però també és perquè si la Dulceida canvia em fa mal, si canvia aquell petit no em fa mal, perquè el 90% no haurà canviat i perquè automatitzo el flux. És a dir, puc contractar-ne 300 de cop, negociar-los de cop, pagar-los molt baix i ho faran ràpid. En canvi, amb la Dulceida entraré amb IP, amb moltes coses més complexes. I, per tant, el problema de la publicitat per mi, en general, és que s'automatitza perquè es busca eficiència i això ho fa Meta. És a dir, com menys hagi de fer personalització concreta, millor. Per tant, jo em salto filtres a fondo, perquè és molt més fàcil fer diners. I jo crec que és més en aquest punt. No és que creguin que els microinfluencers els hi va millor, sinó que els hi va tan bé i tenen menys problemes, en general. Però llavors aquí és on té oportunitat la llengua catalana. Però llavors jo crec que si tu vius en un context de català, el que tu seràs en l'àmbit del creador de contingut, i s'ha fet molt amb la part digital, i jo amb això sempre serà a més, no seràs mai un professional d'això. Sempre serà una feina o un ingrés que et complementa coses. Claro. Jo crec realment que el full està a punt de girar. De nou soc una mica optimista amb això. No puc fer una altra cosa perquè és que si no tancaríem la paradeta. O sigui, per si algú que està aquí al públic no sap com funciona, ara mateix, això que deien del retorn i tal, la cosa, quan vas amb les agències va una cosa que diuen KPIs, que és jo et pago tant que em retornaràs. I aquests retorns amb les agències han de ser molt grans. Per què? Perquè a l'altra banda tens possiblement un diari. O sigui, imagineu-vos que La Vanguardia, El Periódico, qualsevol d'aquests grans diaris, ells posen una pàgina de publicitat, mitja pàgina de publicitat, i els diuen que tindran, 4 milions d'impactes, no? Perquè no només és la gent que compra, sinó la gent que també compten que està allò en un bar i la gent ho fulleja. 4 milions. Un podcast en català, 4 milions, és que no ens en sortirem, és una xifra que no... És que ni la sotana, no?, abans que parlava la Clàudia. Aleshores, fins ara això ens tancava portes, perquè no eren competitius, és que, ho deia el Miquel, és que ni se'ns miraven els dossiers perquè els números són molt més petits. Crec que ara estem anant cap a una cosa molt més qualitativa, per sort. Per què? Perquè vull pensar que les agències, les empreses que es publiciten, se n'adonen que anant a un gran mitjà a la gent li passarà per davant sense adonar-se. No sé si teniu aquesta sensació, però jo els banners a les webs ni els veig. Que el meu cervell s'ha acostumat a anar al contingut i ni els veig. I en canvi, una menció amb àudio d'aquella persona que gairebé és la teva amiga, que li has escoltat des de fa 7 temporades les coses que li agraden, els llibres que llegeix, com parla amb les amigues, fins i tot a vegades si s'ha fet o no s'ha fet nòvio, aquella gent són els teus amics. I aleshores, quan el teu amic, radiofònic, si vols, t'explica que li ha agradat una pel·lícula, que ha anat a veure una exposició, que s'ha comprat un fuet nou de Casa Tarradellas, que és que està boníssim perquè l'han fet amb trufa. Aquella recomanació t'arriba de debò. I vull pensar que canvia hàbits de consum. Per tant, estic segura que les marques se n'adonaran d'això, que el nínxol és el futur. Jo crec que el nínxol és el futur. I sobre les 150 persones, hi ha com una cosa, tinc la sensació de les marques, que és com els eventitos. Sempre els agrada un evento. Una experiència, exacte. Que ho dèieu abans, Sí, agrada. Stephen i en Joan, és que el marge de benefici és molt alt. És a dir, tu negocia un podcast amb algú d'una marca, el que sigui, i, bueno, si amb prou feines ho pots pagar si és que t'ho paguen. Negocia un esdeveniment i el que et costa muntar aquell esdeveniment amb el que estan disposats a pagar, aquí hi ha un marge de benefici. I per què? Jo crec que és això que parlàvem ara, que hi ha com una petita obsessió amb l'experiència, amb un esdeveniment, i aleshores ens fem unes cervesetes. No l'oblidem els tals. Sí, i aleshores unes fotos, això després ho penses a l'Instagram, el teu logo aquí darrere... No ho sé. A mi m'agradaria posar... Jo
produeixo continguts d'àudio, però a més soc broadcaster, tinc una emissora de ràdio, i deixeu-me posar-vos 2 exemples de coses en les que ens trobem quan anem a vendre el peix a anunciants, ja siguin locals o locals, és a dir, locals petits o locals mitjans o grans, no? Hi ha 2 exemples. Els hi vas a vendre una campanya de ràdio i et diuen, si vas a vendre una campanya de 500 euros, i et diuen, no, és que per 100 euros a Instagram em veuen 5.000 persones. No? Vull dir, aquesta és una lluita que tenim els mitjans de comunicació, tots, els digitals segur que també la teniu, no? I que costa molt no costa molt, a mi em costa 0 desmuntar aquest argument, però és, hòstia, cada vegada estem allà mateix, és que amb 100 euros em veuen 5.000 persones. Senyora, primer, és mentida, segon, és una història de 15 segons que passa i jo li estic parlant d'una campanya de 3 mesos amb unes quantes falques, amb no sé, jo què sé. Per tant, això és un tema que costa molt de revertir, costa molt. I l'altre, molt estrictament vinculat a això, posaré un exemple, no? A l'Empordà tenim una empresa de distribució de vins i licors gegantina, la segona més gran d'Europa, amb una facturació de 90 milions d'euros. 90 milions d'euros venent ampolles de vi. Que gasta molts diners en comunicació i en publicitat. I és una empresa de matriu familiar, a més, no? La funda l'avi, els pares la fan créixer, la converteixen en el que és ara, i el fill serà qui heretarà això i qui la seguirà gestionant, i segurament molt bé. Ostres, què podríem fer? No, és que nosaltres no fem publicitat a mitjans locals. I jo et proposo una cosa. Et proposo que muntem una ficció sonora al voltant de la història d'aquest projecte, no? Bueno, joder, el dia que es morin els teus pares que els hi faràs algun homenatge segur, perquè tots els fills acaben fent-ho, no? Home, ja tenim previst fer un llibre. Què et costa fer això? X diners. Hosti, és que t'estic parlant de la meitat en el qual puc fer un contingut amb 4 capítols que explica la història, la trajectòria. No, a més, no és una cosa en la que cada 10 segons digui el nom dels teus pares i de la teva marca, sinó que és una història ficcionada, amb un autor de renom, amb un dissenyador de so boníssim, etc. Hosti, és que no ho ve, farem un llibre. Amb això què vull dir? Torno al que dèiem abans, no? La necessitat de prestigiar o d'evangelitzar sobre l'àudio. Sobre l'àudio com una manera de generar relat, sobre l'àudio com a millora de la comprensió lectora. S'ha parlat abans del podcast infantil i no n'estem parlant gaire. Hi ha una oportunitat de negoci en el podcast infantil, també hauria d'haver-hi, no? També. Sobre la necessitat de col·locar el podcast en els espais de prescripció d'actualitat, de producte de consum, d'idea, d'opinió, etc. I això no està passant en aquest país petit, no? Petit, la cosa lingüística, no està passant, i crec que hauria de passar, hauríem de confabular tots una mica i dir, un moment, anem a posar en valor la producció cultural, la producció teatral, la producció literària, la producció escènica, posem en valor que la ràdio en català és la més escoltada, posem en valor l'àudio en català des de tots els punts de vista, des de la sotana, des del que fa podcast per nens, des d'aquest senyor que fa podcast, que fa continguts periodístics en format sonor. Anem a prestigiar una mica això. Jo amb això, Miquel, una cosa. Per mi el tema és el futur de la indústria de l'àudio i l'altra cosa és que quan per sobreviure tots ens convertim en agències creatives, sí? No? I ens acabem convertint en agències creatives fent un esforç de format per intentar que ens paguin una cosa que tenim moltes ganes de fer també nosaltres perquè creiem que té sentit, no? Però que al final és a dir, te n'acabes en sortint perquè, en el fons, ets capaç de fer-ho bé, però no series capaç de fer créixer com a indústria. Senzillament ets capaç de fer una artesania molt ben feta i que té molt sentit i que quedem treballant en aquest mig camí, que és dir, perquè som una productora o som una agència creativa? Perquè faig molts esforços per aixecar diners que em paguin per poder fer una cosa que vull fer, no? I aquí et dediques molt esforç i en canvi no el pots productivitzar en la idea de dir, sí, no, jo faig àudio i hi ha un mercat, unes normes. Estic d'acord amb tu amb una idea de dir el cinema o el teatre o segurament o tant és a l'àmbit editorial té molt clar quins són els seus camins de funcionament. En canvi, amb l'àudio no hi és, i això s'ha de construir. Tu, quan tenies responsabilitats en l'àmbit públic, vas començar en aquesta idea i això ha de créixer, perquè
Si algú vol fer àudio, no existeix. Espai Sonor intenta aglutinar i agrupar aquest tipus de coses. Però, en canvi, en la part de creador digital es va més ràpid i s'ha invertit més diners que en l'àudio. Em sembla molt interessant la idea que comentava del branded content, perquè jo sí que penso que és com una gran cosa a explorar, però s'ha de fer bé, perquè també a vegades vas a veure alguna empresa a dir-li, he tingut una idea de fer una ficció sonora. No, mira, jo vull que em facis 4 capítols, un parlant del fuet, l'altre parlant de... I dius, això és que, 1, no funcionarà, 2, no ho escoltarà absolutament ningú, i a més, quin interès té fins i tot a nivell radiofònic? Però ell vol fer allò perquè... Sí, i aleshores crec que això és una cosa interessant també, com el podcast està de moda, si voleu, i aquest boom del podcast, el que parlàvem abans, tothom es vol sumar al carro, però es vol sumar al carro amb les seves idees, sense deixar-se aconsellar a vegades, sense pensar un producte ben fet, que arribi a la gent, que li pugui interessar, sinó volen fer un podcast com qui fa una falca, i són conceptes diferents. És a dir, fem branded content, fem-ho bé. No fem una falca en format 4 capítols, perquè això no ho escoltarà ningú. No vull que us escapeu abans, i menys el Miquel i la Clàudia, sobre el paper dels el paper de les institucions públiques, les administracions, sigui a través de l'ISEC, sigui a través dels departaments de cultura de torn, o a través fins i tot dels mitjans públics en forma de plataforma. No? Què hem de fer? Hem d'apretar molt, els hem d'apretar poc, hem d'acompanyar-los, hem d'evangelitzar, hem de fer pedagogia. Us puc explicar una anècdota, perquè aquí no som 2 que hem estat en administracions públiques, som 3. Us explicaré una anècdota que és cosina germana del podcast. Sembla que l'he explicat molt, però en públic no, així que... Jo vaig ser durant 15 mesos, que dura un Erasmus pràcticament, secretari de difusió, campanyes de publicitat, comunicació, etc de la Generalitat, entre el 21 i el 22, el meu. No? I en aquests 15 mesos hi va haver, no sé, segona, tercera onada de la Covid, d'acord? I el Departament de Salut, aleshores liderat pel doctor Gimón, em diu, escolta'm, ja se'ns vacuna ja la gent, però notem que entre els 20 i 40 anys es vacuna menys. És a dir, menys de 20, el pare o la mare t'agafa de l'orella i et porta a l'ambulatori i et vacunes, a partir dels 50 et sents vulnerable, em vaig a vacunar, no fos cas. Però hem detectat que passada la primera, segona onada, la gent de 20-40 se sent... Podríem fer una campanya de vacunació només per joves? Bueno, i jo que havia acabat d'entrar més o menys i tal, no sé què, bueno, ara aniràs a d'allò i tal. Farem una campanya per TikTok. I n'hi havia una cosina germana, us en recordeu d'allò de la verola del mico? Agafeu el mateix exemple per Grindr, val? Perquè vaig dir, fotem-nos a Grindr. I efectivament, el que costava una pàgina a La Vanguardia tot color diumenge, pagava, no sé, que us haig d'explicar, no sé quantes campanyes per TikTok. Molt bé. Van venir els serveis d'administració del departament i em diuen no podem fer publicitat a TikTok. Per què? Perquè no hi ha l'epígraf a pressupostos. Aleshores, una lliçó que recordaré tota la vida, perdoneu el rotllo, però crec que és... Diu, els pressupostos d'una administració t'has d'imaginar, que t'haig d'explicar, una gran calaixera amb petits calaixos, i a dintre d'aquests calaixos hi ha diners. I aleshores el calaix posa Festival de l'Acordió d'Arsèguel. A veure, sí, existeix el... I a més ja tingui 20 eurets. Tu et poses a buscar 2021, Mira TikTok. Sento. Home, doncs, per crear el calaixet me les vaig... Sí, i ja quasi al final de tot vaig aconseguir crear un calaixet que posava TikTok i Grindr, i la Generalitat per primera vegada es va posar... Després el problema va ser un altre, que TikTok em va dir no, jo en català no t'accepto perquè els algoritmes i tal, bueno, és una altra batalla, es va aconseguir i ho vam poder fer. Què vull dir amb això? L'administració va 1, 2, 3, 4 pantalles enrere i els hem d'ajudar i evangelitzar, Miquel? Mira, tu expliques això i jo t'explicaré que quan vàrem crear la línia de suport al podcast en català, la vam impulsar des de l'ISEC, Institut Català d'Empreses Culturals. Els serveis jurídics de la casa, el primer que em van dir és això no es pot fer. Dic, per què? Diu, perquè s'escapa de l'àmbit competencial de l'ISEC. Dic que sí. Diu, sí, perquè l'ISEC té competències en arts escèniques, en música, en no sé quantos... Bueno, també té competències en mitjans de comunicació per estatuts i no les exercim. I l'ISEC té una àrea que es diu de cultura digital. Ja, bueno, però és que la dediquem al videojoc. Com?
el videoart, les arts visuals digitals, bé que financem el Festival Loop, per exemple, no? Bueno, primer escull salvat. Dins de l'àmbit de cultura digital muntem la línia de podcast. Després dic, si volem que la gent generi podcast en català, els hem de posar primer recursos i després eines. Aquella línia van fer que una part dels diners es dediquessin a la compra de material. Una part petita, fins a 5.000 euros, una cosa així. Ui, no, nosaltres no podem finançar això. Dic, coi, que no tenim una línia que finança les reformes de les obres dels teatres de Barcelona i de la resta de Catalunya, i una altra per comprar projectors i una altra per fer projectes arquitectònics de sales de concerts. Sí, doncs collons, devem poder comprar un micròfon i una taula de so, també. Vinga, fiquem allò. Capítol 8, per inversions. L'altre, capítol 4, despesa. Tercer escull, la temàtica del podcast. Aquí sí que no me'n vaig sortir. Perquè deia, aquí el que nosaltres volem és fomentar l'aparició de podcast en llengua catalana, que és el que volíem potenciar. Sí, però aquests podcasts només poden parlar dels àmbits dels quals l'ISEC en té competències. Com? Diu, sí. Diu, si es fa un podcast, dic, però a veure, la creació cultural en si mateixa és el podcast. És igual del que parlin. És que dir-me això és tant com dir-me que només podem finançar videojocs que parlin de llibres, de teatre o de música, o que només podem finançar pel·lícules o documentals que parlin de teatre, de música o de llibres, no? I aquí sí que no me'n vaig sortir. Però vam aconseguir com a mínim fer una línia que parlés d'això. Per tant, l'administració no va 4 passos enrere. L'administració va 29.000 passos enrere del que va la gent i la societat. I parlo de l'ISEC, que és on jo he estat, i a més només em puc dir coses bones en relació amb l'agilitat amb la que es podien fer les coses dins l'ISEC. Perquè, a més, no sé si per aquí hi ha algun interventor, però nosaltres, per sort, a l'ISEC no teníem interventor. Sí, tu sí. Tu sí. Nosaltres la intervenció era delegada en la figura de la gerent, que afortunadament jugava sempre a favor, no? Per tant, i allà es podien fer amb certa agilitat coses. Modificàvem o creàvem línies de subvencions en 4 o 5 mesos. Que és un prodigi. Però tot i així, topes amb totes aquestes coses. La diferència, no?, entre un interventor i un terrorista? Que amb el terrorista t'hi pots asseure a negociar. Clau. No, jo és que tot el que ha dit el Miquel em sento superreflectida perquè quan jo vaig estar al departament vaig crear, quasi no arribo a temps, però vaig arribar a temps perquè em va costar molt, la línia d'ajudes als creadors de contingut en català, als influencers, que penja de política lingüística. I clar, també a l'hora de fer-la, començar una línia, primer ja convèncer la gent que sí, que allò és necessari i tal, després fer-ho. Clar, jo per sort tenia el precedent de la feina feta amb els podcasts i podia agafar les bases dels podcasts i també sobre la temàtica, jo sí que me'n vaig en sortir, Miquel, perquè vaig agafar llavors línies que estan en llibres i els llibres no els diuen que només poden parlar de cultura, un llibre pot parlar sobretot. Llavors vaig intentar, allò que intentes agafar una mica de tot arreu per convèncer l'interventor i a tothom, i al final me'n vaig en sortir. Però el que sé segur és que requereix molta energia, molta voluntat i molta... Sí, quasi que et diria com molta voluntat política teva, com de que tu sàpigues que allò és important, és militant. O sigui, tu, igual que cada cop que jo feia una campanya, hi dedicava moltíssimes hores a convèncer-los de la publicitat, com us deia. O sigui, però és que al final és que això passa sempre a qualsevol administració. O sigui, els governs no es fan sols, res funciona sol. Hi ha d'haver gent preparada, disposada, amb idees i amb ideals, disposada a destinar moltíssimes hores a allò, i això és el que ha de passar. El problema és que no tothom qui treballa a la Generalitat té aquesta actitud, i llavors podem arribar molt tard a moltes coses, a la Generalitat i a tot arreu. Jordi, Clara, vosaltres que heu picat moltes portes de l'administració, un primer titular és que no n'hi ha una, sinó que n'hi ha 73 de portes i una t'envia a l'altra, oi? Sí. Jo crec que un dels principals problemes és quina relació tu tens, en aquest cas, com a productora, com a empresa, amb el talent, sí? I llavors generar relacions estables i correctes amb el talent requereix un mínim d'estabilitat, no? I tal com està fragmentat tot això, és difícil tenir una continuïtat que permeti tu ser capaç de traure gent. Llavors, això crec que ho dificulta molt, no? I per tant, trobar maneres, no, amb línies més llargues en el temps, no, que permetin estructurar-te millor, et permetria generar un clima
millor perquè la gent vulgui desenvolupar projectes, no? I que aquests projectes puguin créixer i realment pensis quin és el pas següent. En canvi, tot es fa molt, molt fragmentat, molt petit, molt curt, no? I això t'obliga a tenir molta incertesa i l'incertesa genera moltes vegades precarietat, no? Llavors això és un element difícil. Per mi, un dels reptes que crec que m'agradaria destacar és fer projectes molt grossos, que puguin... Molt grossos no vull dir de molts diners, vull dir que creixin, requereix d'habilitats diferents i, per tant, requereix moltes vegades treballant aquí. Treballant aquí, saps? És un procés que necessita uns mecanismes. I jo crec que l'àudio té grans possibilitats si surt de la bombolla conversacional concreta i és capaç d'explorar altres àmbits a dia d'avui poc treballats. I el camí de la formació, el camí del patrimoni cultural, i hi ha molts àmbits que crec que es poden desenvolupar i que com que el mecanisme no ho permet no s'estan fent i estem tots molt concentrats una mica en el mateix lloc. Però que en el moment en què obrim una mica les diferents línies es poden fer coses molt, molt sòlides. Ara, aquí és on cal, no, segurament aquest ajut, no, que t'acabin d'orientar o que t'acabin d'estructurar millor. Clara, ara és l'última intervenció. Estan indicant que ja... De fet, estic totalment d'acord amb el que dèieu, és a dir, cal més inversió pública? La resposta és sí, i cal que sigui estable. Oi que a les arts escèniques tenim les triennals on una companyia pot desenvolupar el seu projecte a nivell de pensament, redacció, assajos? Doncs això tindria tot el sentit en el món del podcast, perquè és a poc que consolides, 1, qui ets, 2, quin és el teu to, a vegades no és tan evident, i 3, aquesta comunitat de la que portem parlant tota l'estona, no? Això és imprescindible, donar temps als projectes perquè creixin. Per tant, jo sí que crec que hem de reclamar això. I una cosa que jo també reclamaria és intentar no jugar a una competitivitat que en un món tan petit com el podcast en català és una mica ridícula, no? Abans la Clàudia deia, per què a RAC1 no poden recomanar una cosa de Ràdio Primavera Sound? Com si fóssim competència, o sigui, som una cosa tan petitona. I és veritat que a vegades es nota així i jo encoratjo tothom, i així ho intentem, a generar coproduccions, a treballar conjuntament, perquè els recursos d'uns i dels altres, el talent d'un i dels altres, crec que no pot fer més que sumar i jo crec que aquest és el futur. Si us heu deixat alguna cosa al tinter, és el moment de dir-ho en format tuit, més que podcast, no? Jo sí, Sí, veus? En els mitjans públics que demanden podcast en català per les seves graelles, les seves plataformes, els hi demanaria que, a banda de veure'ns com a proveïdors de continguts estrictament per ells, es vegin a ells mateixos com a generadors d'ecosistema. Per tant, a nivell d'exigències i a nivell de recursos i sobretot de tramitacions administratives de les coses, agilitat, diners i mà estesa. Escolta, no se m'ocorre un resum millor per aquest episodi i per tota la taula rodona. Per tant, Miquel, aquest episodi... El capítol d'avui. Sí, del capítol d'avui. Suposo que tindrà continuïtat aquest episodi en anys posteriors perquè, sens dubte, és un món canviant i més aquest i estic segur que d'aquí un any algunes coses les repetirem, com que, per exemple, l'administració va un pas enrere o 29.000, com deies tu, però d'altres tindrem segurament novetats, perquè, per exemple, no he abordat, em sap greu i us demano disculpes, l'afectació de la intel·ligència artificial i quin paper pot tenir en tot plegat, però faig un cliffhanger i ho farem en properes ocasions. Jordi, moltíssimes gràcies. Clàudia, moltíssimes gràcies. Clara, moltíssimes gràcies. I Miquel, moltíssimes gràcies. I sobretot gràcies a vosaltres per haver vingut aquí.